Hola, benvinguda, benvingut a un nou vídeo del taller de ioga. Cansada, estressada, agobiada? Doncs aquesta relaxació que et portem avui t'anirà molt bé per deixar anar tensió, recuperar energia i alegria. Només necessites estirar-te, tapar-te amb una manta, si cal fes pausa un moment i posa't ben confortable, que no t'hagis de moure el que dura la meditació i disfruta. Ara farem una relaxació conscient. Els beneficis de la relaxació conscient són molts. Ajuda a disminuir l'estrès, l'angoixa, millora la salut física i mental i augmenta el nivell d'energia vital i de consciència. Practicar relaxació regularment t'ajudarà a gaudir més del dia a dia, a aconseguir els teus objectius vitals i a millorar en molts aspectes de la teva vida. Comencem. Estira't panxa amunt en una superfície còmoda, amb els braços i les cames estirats, però relaxats. Assegura't de no passar fred ni calor. Si cal, tapa't amb una manta i posa un suport a sota dels genolls i del cap. Assegura't que estiguis ben còmode per poder restar immòbil durant tota l'estona de la relaxació. Fes els ajustos que necessitis a la teva postura i mantingues ben despert i atent, seguint les instruccions de la meva veu. Fes 3 respiracions ben lentes i profundes, buidant bé els pulmons. Continua respirant lent i profund, deixant anar el pes del cos cap a la terra cada cop que exhales. Exhalo, allibero el pes del meu cos. El deixo anar. Ara, sent i relaxa cada part del cos que t'aniré dient. Sent i relaxa el peu dret. Deixa que caigui ben pesat, alliberant el seu pes cap al terra.
Sent i relaxa el panxell dret. Deixa'l caure ben pesat cap al terra. Sent l'espai entre el terra i el teu genoll. Relaxa'l, deixa'l caure suaument. Sent el recolzament de la cuixa dreta en el terra i allibera el seu pes. Sent la natja dreta. Relaxa-la, deixa-la caure. Sent tota la cama dreta, pesada, molt i molt relaxada. Sent i relaxa el peu esquerre. Deixa que caigui ben pesat. Allibera totalment el seu pes cap al terra. Sent i relaxa el panxell esquerre. Deixa'l caure pesat al terra. Sent l'espai entre el terra i a sota del teu genoll esquerre. Relaxa'l. Deixa'l caure suaument. Sent el recolzament de la cuixa en el terra i allibera tot el seu pes. Entrega'l. Sent la natja esquerra. Relaxa-la. Deixa-la caure. Sent tota la cama esquerra, des dels dits dels peus fins a la natja. Molt pesada, ben relaxada. Sent i relaxa la mà dreta. Relaxa els dits, el palmell, el dors i deixa-la caure. Sent i relaxa l'avantbraç dret. Deixa'l caure, pesat al terra. Sent el teu colze. Relaxa'l. Deixa'l caure suaument. Sent el recolzament del braç. Allibera el seu pes. Sent l'espatlla dreta. Relaxa-la. Deixa que caigui. Sent tot el braç, des dels dits de la mà fins a l'espatlla, ben pesat, ben relaxat. Sent ara i relaxa la mà esquerra. Relaxa els dits, el palmell i el dors. Deixa-la caure, ben pesada. Sent i relaxa l'avantbraç esquerre. Deixa'l caure, ben pesat al terra. Sent el teu colze. Relaxa'l, deixa'l caure. Sent el recolzament del braç en el terra. Allibera el seu pes. Sent l'espatlla esquerra. Relaxa-la. Deixa-la caure. Abandona-la. Sent tot el braç esquerre, des dels dits de la mà fins a l'espatlla. Molt pesat, molt relaxat. Sent ara el recolzament de l'os sacre, a la part baixa de l'esquena. Sent el seu recolzament amb el terra. Relaxa bé la pelvis. Deixa-la ben abandonada. Permet que els malucs s'obrin relaxats. Permet que caiguin. Sent l'espai que hi ha sota de les teves lumbars. Deixa-les caure una mica, sentint que aquest espai es fa més petit. Afluixa el ventre. Afluixa l'estómac. Sent com l'aire arriba al teu ventre i fa que pugi i baixi suaument.
Sent el recolzament de la part alta de l'esquena contra el terra. Deixa-la ben relaxada. Afluixa el pit. Permet que les costelles s'obrin. Tranquil. Fluix. Respira cada cop més lliure. Afluixar les cervicals i la nuca. Deixa caure completament el pes del cap en el coixí. Ben relaxat, ben pesat. Permet també que caiguin els pensaments, les emocions. Tot el que hi ha dins del cap cau. Cada cop estàs més relaxat. Cada cop estàs més tranquil, més calmat. Afluixa ara tota la cara. Relaxa les arrugues del front. Relaxa el punt entre les celles. Afluixa els temples. Deixa caure els ulls. Afluixa les galtes. Afluixant la mandíbula. Permet que s'obri una mica la boca, deixant la llengua ben tova, permetent que creixi i descansi. Sent com en relaxar la llengua es crea saliva dins de la teva boca. Relaxa bé el coll. Deixa caure la laringe. Relaxa les cordes vocals. Afluixa les cames, els braços, el tronc i el cap. Afluixa les cames, els braços, el tronc, el cap. Afluixa les cames, els braços, el tronc i el cap. Sent tot el teu cos ben pesat, ben relaxat, ben calent. Una gran sensació de confort, de plaer, d'estar bé, recorre tot el teu cos, arribant a cada una de les teves cèl·lules, fins al racó més amagat. Pots imaginar-te aquesta sensació com una gran llum blanca que inunda tot el teu cos. El cap, el coll, els braços, el tronc, la pelvis, les cames, els peus. Sanant-te, equilibrant-te, omplint-te de joia i de vida. Durant una estona, dona't el permís de gaudir de totes aquestes sensacions, obrint-te totalment al benestar, a la salut, a l'harmonia del teu cos i de la teva ment. Assaboreix aquesta calma que has creat sense fer res més.
I així, totalment recuperat, renovat, ple de salut i de força. Sent l'espai on et trobes, sent el teu cos i comença a poc a controlar conscientment la respiració, inspirant i exhalant a voluntat. A poc comença a moure els dits de les mans i els dits dels peus. Amb molta calma, amb molta mandra, estira't o fes qualsevol moviment que et demani el teu cos. I a poc, gaudint d'aquest moment, desperta.